Bienvenidos a Frankfurt el Surtidor. Aquí encontrarás los mejores bocatas y hamburguesas de la ciudad, porque aquí hay rock and roll. Nova línia gourmet al Mechado o al New York, els entrepans amb pa de brioche. I si quieres flipar, patates paparruqui, que són les mies. Amb pulled pork, ceba cruixent, gouda i cheddar. Dentro del local, en la terrassa, i si no te apetece ni moverte, te lo llevamos a casa. Feu la vostra comanda a la web o a l'app. Aquí hay rock and roll. El Surtidor us ofereix els esports. Hola, què tal? Benvinguts a l'Al Dia Esports, benvinguts a Canal Blau Televisió. Avui, per un dimarts, on parlarem de molt hoquei. De fet, tenim un programa molt carregadet d'imatges d'una cap de setmana on hem tingut no gaires bons resultats, però sí que és cert que tenim bones notícies a pràcticament totes les categories de dalt a baix de Nacional Catalana a Segona Catalana. Com sempre, començarem parlant de la Nacional Catalana, i és que el Club Patí Vilanova ha aconseguit a la pista del Reus Deportiu, al Palau d'Esports, una victòria espectacular. Va ser dissabte quan va guanyar 2-3 amb aquest Reus Deportiu B, amb un cap de setmana on els marcadors van acompanyar, no aquest, el Caldes B, que va guanyar 0-3 al Malgrat, però sí d'altres. Per exemple, el Voltregà Masies, que es va desfer del Capellades 2-4, l'empat entre primer i segon, 2-2, entre Barça C i Sant Celoni, la victòria del Sant Cugat B, que des que Borja Ferrer, el covellenc, s'ha posat els patins, doncs està sumant punts a tor i a dret. 6-5 va guanyar el Ripoll. El GEC 4-3 va guanyar el Manlleu B, el Cerdanyola B, que es va imposar 5-1 al Sant Just B, i el Mollerussa i l'Igualada C, que empataven a 1. Tot això per deixar una classificació on el Sant Celoni encara és líder. 41 punts, ben a prop té el Barça C, en té 38, el Reus B 35, 33 al Caldes B, 32 al Club Patí Vilanova. I la gran notícia és aquest coixí que té el conjunt vilanoví respecte al sisè, que és un equip que podria pujar de categoria, el GEC. 5 puntets de marge té el Patí Vilanova davant, per sobre d'aquest GEC. Per sota, Voltregà Masies 26, els mateixos que el Sant Just B, que és el proper rival del Patí Vilanova d'aquí dues setmanes. Recordem que aquest cap de setmana hi ha Carnaval i hi ha Copa Generalitat, per això no hi ha Lliga. L'Igualada Centre 25, 24 el Ripoll, 23 el Mollerussa, 19 el Sant Cugat B, que quan el Vilanova s'hi va enfrontar era el Cué, i ara ja ha sortit de la zona perillosa, en té 18 el Manlleu B, 17 Cerdanyola B, 14 Capellades i 11 el Malgrat. Hem d'anar molt en compte amb aquesta classificació perquè hi ha dos equips que baixen, però el 13è i el 14è hem d'anar en compte perquè ara mateix baixarien els dos, i és que hi ha un equip català que baixaria d'Hockey Lliga Plata, per tant, no en baixarien 3, en baixarien 4, i això significa que no hi hauria promoció de descens, sinó que en baixarien els dos que ocupessin aquesta antepenúltima i la quarta posició per la cua a la classificació. Però el Vilanova, per sort, està lluny de tot això, està mirant cap amunt, i aquest cap de setmana va fer un partidàs, en un partit marcat per l'horari, en un partit marcat perquè aquest conflicte amb quan es juga l'encontre havia de ser a les 8 de la tarda de dissabte. Al final es van posar d'acord el Patí Vilanova i el Reus per jugar a 3:45, i el Vilanova, que va fer un partit molt seriós, en va tenir alguna carol en diverses ocasions sortint del darrere la porteria de Nil Vinya. El Reus, que va pressionar, és un equip en qualitat, que li faltava algun jugador com Fargas o com Guillem Montserrat, aquest últim doncs complia cicle de sanció, i a partir d'aquí, doncs a partir de quan portaven 4-5 minuts de la primera meitat, el Club Patí Vilanova, doncs que va començar a plantejar una defensa zonal que la veritat és que va ser el que, jo penso, va acabar desquiciant el Reus Deportiu i va acabar fent que el conjunt vilanoví aconseguís la victòria. Aquest és el moment en què el Vilanova comença a plantejar aquest rombo amb un Reus que sobretot buscava
internades des del darrere, amb aquest últim jugador que encarava i acabava aconseguint superioritat, però amb aquesta defensa en zona, la veritat és que va fer el patir Vilanova, l'equip d'Alexis Castro, que se li funguessin els ploms al conjunt reusenc, que això sí, té qualitat i en va tenir de clares, com per posar-se per davant a la primera meitat, com aquesta clara davant de Marimon, i alguna més, encara a la primera meitat, amb Pol Martínez, que és el gran jugador d'aquest equip, aquí fent una passada per Didac Vallvé, que no soluciona. Un Vilanova que en va tenir poques davant de Nil Vinya, que es va trobar en tot moment molt ben posat a la porteria. Aquesta sí que és clara, no acaba rematar-ne el Güell després de la passada de José López. I com dèiem, un patir Vilanova que amb aquesta defensa doncs, va fer que el conjunt reusenc doncs, arribés o li costés arribar. Moment important, just abans d'acabar la primera meitat, quedaven segons. Aquí veiem el número 4, Pol Cabré, que s'apropa. Quim Navales li diu alguna cosa, ja l'havien avisat abans, segon avís i targeta blava pel capità del Reus Deportiu. Òbviament no hi ha directe perquè és amb la bola aturada i Pol Cabré, que estava doncs, incrèdul, però feia 20 segons que l'havien avisat. Què va fer això? Que la segona meitat comencés amb el Vilanova atacant amb superioritat numèrica. I la veritat és que no va atacar gaire bé la superioritat, no va tenir gaires ocasions, algun llançament com aquest, però sí que quan ja s'acabava aquesta superioritat, bona recuperació del patí, teva meva, i al final és Carol qui supera amb aquesta contra Nil Vinya per anotar el que era el 0-1. Tot just eren els primers compassos, els primers minuts d'aquesta primera meitat, bona pressió de Carol, bona sortida de José López i al final bona triangulació amb Arnau Güell i Carol per acabar superant a les mil meravelles el barceloní Nil Vinya per anotar el que era el 0-1. I només servir de centre què? Doncs només servir de centre això. Típica jugada dels Reus que va fer fins a la sacietat, recuperació de Carol i supera per baix a Nil Vinya per anotar el 0-2. Amb un minut, amb 40 segons, amb res, el Vilanova es posava 0-2 al Palau d'Esports. Aquí ho fa molt bé. Albert Carol li roba la cartera a Diego Rojas, el xilè, habitual amb el primer equip del Reus Deportiu, i al final supera per sota Nil Vinya per anotar el que era el 0-2. Un 0-2 que va estar contestat ràpidament pel Reus amb aquell llançament de Guillem Jansà que acaba tocant Sabrià per enviar-la a dins. És un llançament que, sincerament, des de la meva posició, semblava que no anava ni porta, però l'acaba tocant. Al final Sabrià i la bola s'acaba escolant dins la porteria de Marimon. Una mica de nervis i més, perquè el Reus té qualitat, el que tenen els filials, que sempre tenen una marxeta més que tu, i aquí Pol Martínez la va tenir. Però de nou Carol, recuperant, encarant i provocant aquesta pena màxima, aquest penal que el va aprofitar José López per batre a Nil Vinya i posar l'1-3 amb aquest llançament. Bon gol de José López, bon gol que servia perquè el Club Patí Vilanova doncs, aconseguís doncs, de nou aquest avantatge al marcador, que durant molts minuts va saber defensar. És cert que el Reus va apretar i no esperaven menys, amb Jansà tirant des de tot arreu, sempre fent aquesta jugada d'encarant, tenen jugadors molt tècnics, jugadors amb molt desequilibri, un altre cop Jansà doncs, crea molts problemes a la defensa del Club Patí Vilanova, i Diego Rojas i Pol Martínez, que evitant, doncs, fent que intentant buscar el gol, molt bé Marimon sota pals, molt bé Mudarra en defensa, molt bé Sabrià, molt bé Carol, molt bé José López, molt seriosos, molt bona primera meitat de Jordi Martínez també, no tant la segona, les coses com són, i al final a patir, perquè aquest Reus, com dèiem, tenia qualitat i quan ja s'estava acabant el partit, el Vilanova, que encara en va tenir alguna, com aquesta, que no acaba d'aprofitar, i aquesta també és clara, doncs entrant des del darrere reclamaven penal, però una altra ocasió clara del Reus Deportiu, que va seguir apretant fins al final, va buscar el gol de l'empat i aquí va aconseguir escurçar diferències amb aquesta jugada on jo penso que està al límit. Alguns àrbitres et xiularan bola alta, alguns no te la xiularan, però aquí controla Diego Rojas i acaba creuant-la davant de Marimon per anotar el que era el 2-3. I com dèiem, quedaven 3 minuts. A partir d'aquí, patiment màxim del Club Patí Vilanova, que això sí, el tram final doncs, va saber doncs, viure amb aquesta amb l'ai al cor i va saber endur-se la victòria
de la pista del Reus, una pista on no hi havia guanyat ningú encara, una pista on el Patí Vilanova ha sumat aquests punts tan i tan importants per lluitar per l'ascens. Bones notícies per a aquest club Patí Vilanova, òbviament un Patí Vilanova doncs, que jugarà d'aquí dues setmanes a pista del Sant Just i que surt d'aquest tram tan difícil d'inici de segona volta lluitant contra els tres primers, doncs, havent sumat 4 punts. Per tant, bona feina, bona nota per a aquest club Patí Vilanova, 4 de 9 contra primer, segon i tercer, pot estar content l'equip d'Alexis Castro, que ara toca fer la feina contra equips més assequibles, òbviament. Això pel que fa a la Nacional Catalana, tenim més marcadors, òbviament, i, per exemple, la Nacional Catalana Femenina, on el Patí Vilanova doncs, no va aconseguir un bon marcador. 5-2 va perdre a pista del Bigues i Riells, amb un cap de setmana on tampoc li va ajudar que el Palafrugell guanyés 3-2 al derbi gironí. A més, Vilassar 1, Cerdanyola B3, Reus Deportiu 2, Caldes 2, Manlleu B2, 3, perdó, Vilassana B0, Igualada Femení 2, Mataró B5, Palau B5, el Picat 0 i Sant Cugat B10, la victòria més contundent, aquest 10-0 davant del Voltregà B. Tot això ens deixa una classificació on el Palau B és el líder amb 49 punts, 44 el Bigues, 38 el Mataró B, 36 el Picat, 30 el Girona, 27 el Voltregà B i compte, perquè el Vilanova encara té aquesta setena posició, 24 punts, però el Palafrugell en té 24 també i és el proper rival d'aquí dues setmanes del club Patí Vilanova. És el màxim rival o té pinta que serà el màxim rival en aquesta lluita per l'ascens de la categoria. Un partit que ja es presumia complicat, un Vilanova que no podia comptar amb Marina Sensi per disputar aquest partit, per la vermella que va veure el dia de Vilassana, però òbviament un partit on el club Patí Vilanova el va disputar molt més del que diu el marcador, que aquest 5-2 pot ser enganyós, però el Vilanova va estar ben viu fins al tram final. Tothom esperava, aquesta pista sempre és complicada, aquest equip és un equip fet per estar a Hockey Lliga, perquè pràcticament ha mantingut el bloc que l'any passat jugava a Hockey Lliga i que la primera volta de campionat es va classificar per anar a la Copa de la Reina. Després, a la segona volta, les lesions, etc., li van complicar la vida, però al final un Patí Vilanova que va competir de valent i que es va posar per davant amb aquest gol de Berta Ribas, recuperació molt bé de Maria Córdoba i acaba superant Berta Ribas, la reusenca, Elena Saldanya, la portera del Bigues i Riells de Bruno Afonso. Bona recuperació de la capitana del Patí, passa d'enrere i ho fa molt bé aquí. Berta Ribas, segona opció per superar a la portera del Bigues i Riells. Un Bigues que, amb el permís del Palau, és el gran equip de la competició i que té aquesta jugadora que és la killer de la Nacional Catalana. Gala Soler, que posaria l'empat just abans del descans. Bon teva meva entre les jugadores del Bigues i Riells. I Gala Soler, que porta 32 gols en el que portem de competició. És clarament una de les jugadores més en forma de cara a porteria. Combina la perfecció Amèrica Girardello per anotar el que era l'empat a 1 amb el que arribàvem al descans. Un Patí Vilanova, això sí, que va seguir creient, que va seguint anant-hi i ja la segona meitat doncs, va saber doncs, competir encara a un equip amb jugadores internacionals com aquesta, com Marta Borràs, que aquí fa una gran jugada i acaba doncs, tenint una ocasió claríssima davant la porteria d'Anna García, un Bigues i Riells que encara va apretar més i que aquí Marta Borràs doncs, acaba rebent aquesta passada d'Aina Serra per anotar el que era el 2-1, que permetia avançar-se a l'equip del Vallès. Desajust defensiu del club Patí Vilanova i al final té tanta qualitat aquest conjunt del Bigues que Marta Borràs la deixa rebre i acaba solucionant a les mil meravelles per anotar el 2-1. Un Patí Vilanova que, això sí, no va baixar els braços, va seguir doncs, buscant el gol de l'empat, anant a treure punts amb aquesta pista complicada. Recordem que a casa el Vilanova gairebé s'endú la victòria, va acabar empatant, i va ser Pati Miret, que amb aquest llançament de falta directa afusella la porteria del Bigues i Riells per anotar el 2-2, un gol que tornava a posar la igualada al marcador quan encara quedaven 16 minuts, gairebé doncs, per arribar al final del partit. Això sí,
El Bigas i Riells va reaccionar i amb aquell llançament de Marta Borràs, la veritat és que arriba molt fàcil a zona de llançament, fins pràcticament al balcó de l'àrea, aconseguia el tercer gol, el 3-2, que tornava a posar per davant el conjunt del Bigas i Riells. I el tram final què? Doncs el tram final, un Vilanova que va patir, un Bigas i Riells que va aprofitar aquesta major amplitud de banqueta i sobretot l'estat de forma de les seves jugadores per anar anotant. Gala Soler anotaria el 4-2 en aquesta jugada, un gol que arribaria ja quan faltaven només 5 minuts i a falta de pocs segons, de nou Gala Soler anotaria el definitiu 5-2. Hat-trick de Gala Soler, com dèiem, 32 gols porta l'ex del Mataró en aquesta categoria. El Vilanova, que encara va tenir alguna ocasió, com aquesta de Pati Miret, que no acaba de crear problemes, i com dèiem, Gala Soler al final anotaria el definitiu 5-2, que deixa el Club Patí Vilanova davant d'un matchball d'aquí dues setmanes a pista del Palafrugell en aquesta lluita per les posicions ascens. El trabajo que hemos hecho hoy es de admirar porque no ha costado, venimos 6 jugadoras en una pista tan complicada que tienen muy buenos resultados, van segundas y lo han ganado casi todo. Pero bueno, teníamos la esperanza de hacer un partido bueno, que lo hemos hecho, pero al final los últimos minutos se ha abierto el partido y ha ido mal. Pero bueno. Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Total Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Doncs va, seguim amb la resta d'hoquei patins. Un hoquei que pràcticament s'atura per Carnaval, menys la primera catalana masculina, que sí que jugarà aquest proper cap de setmana. De fet, repassarem aquest Vilanova B5, Barberà 8 i un Cubelles que va perdre 4-1 davant d'un dels top de la categoria, com és el Ripollet, i un Cubelles que jugarà dissabte a casa contra el Castellà. El Vilanova B jugarà avui mateix a la Seu d'Urgell contra el Cadí, avançat el seu partit. També veurem imatges del Sitges 2 en posta 0, un Ribes que va empatar 1 amb el Riudoms, el Vilanova C que va guanyar 1-3 al Martinenc, no es va jugar el Ribes B Monjos, sí que es va jugar i va perdre el Cubelles B contra el Canyís. Doncs va, anem ràpidament a veure imatges ja d'aquesta primera catalana, d'un Club Patí Vilanova que avui mateix se'n torna a jugar en el partit que hauria de jugar aquest proper cap de setmana, l'avança, l'equip vilanoví, i un Patí Vilanova que, això sí, no va poder fer res davant del segon classificat, aquest Barberà, que a més, en un partit boig, un partit d'aquests típics del Club Patí Vilanova de no saber tenir el control en cap moment, doncs va ser el que va treure més profit del seu encert. El primer gol arribaria ràpid, va ser David Díaz, qui anotava el 0-1, aprofitant aquesta ocasió davant de Donoso. Però és que minuts més tard, doncs Bernat Tobias aconseguiria el 0-2 de nou amb aquest llançament, no troba porteria, però la segona jugada ningú hi va i acaba rematant. Tobias cap dins per anotar el 0-2. Ferran Alemany, Ferri, anotaria de penal l'1-2. Tot això encara en la primera meitat. I és que la primera meitat va ser un festival de gols. Allà no va defensar ningú. Carlos Donoso, que evitaria que agafés més diferència al conjunt del Barberà. L'empat a 2 l'aconseguiria Pau Prat amb aquesta bona jugada personal entrant per la dreta i aconseguint batre a Biel Martínez, el porter del Barberà. L'entrada és boníssima, la contra està molt ben portada i Pau Prat doncs, acaba definint el sitgetà a les mil meravelles. Un Club Patí Vilanova que va veure com de nou el Barberà es posaria per davant, abans encara alguna ocasió del Patí, però sobretot, com dèiem, aquesta ocasió de Pau Prat que atura bé el porter del Barberà, però com dèiem, amb un partit tan obert, amb un partit que no controles, d'anades i vingudes, d'atacant de qualsevol manera per aconseguir el gol, doncs això genera espais al darrere i qui ho va aprofitar doncs va ser Enrique Viedma per anotar el 2-3 amb aquesta bona definició al primer pal per superar a Carlos Donoso. Vilanova descol·locat, Vilanova desdibuixat, que no va estar encertat. Aquí mala defensa i bona definició del conjunt del Barberà. Encara estem a la primera meitat i encara arribarien més gols. Aquest rematant a l'interior de l'àrea, Joel Navarro, per aconseguir el 2-4 de nou.
Sol, lliure de marca, esperant la rematada, massa fàcil pel conjunt del Barberà per posar-se dos per davant, i a partir d'aquí el show de David Jiménez, perquè anotaria el 3-4, l'acció és espectacular, com aixeca i pica per creuar-la davant de Martínez, el porter del Barberà, la bola va a l'escaire, imparable per anotar el 3-4, Enrique Viedma, de nou, amb jugada personal, aconseguiria el 3-5, també, de nou, jugada on ho té tot molt fàcil, el Vilanova molt obert, el Vilanova molt tou en defensa, marxa molt bé Viedma, però al final doncs, no acaba d'estar bé aquí el Club Patí. Vilanova era el 3-5, el 4-5 arribaria amb David Jiménez, fent de Palomero, traient aquesta bola a l'interior de l'àrea per enviar-la cap dins, era el 4-5 i el 5-5 que arribaria just abans d'arribar al descans, i de nou amb el mateix protagonista, amb un David Jiménez, que després d'una jugada del Club Patí, Vilanova rebria la bola a l'interior de l'àrea i acabaria superant per anotar el que era el 5-5. Festival de gols, empat a les casernes, un Vilanova que és setè, que pensava que podia donar la sorpresa contra un rival de la zona alta i acabar de seguir consolidant aquesta posició a primera catalana, però a la segona meitat, tres quarts del mateix, els gols van arribar mitjançant des del Barberà. Primer, de penal, ho fa les mil meravelles Viedma, no té res a fer aquí Donoso perquè el llançament és potent i el llançament troba porteria per anotar el que era el 5-6. El 5-7, doncs amb una altra jugada on el Barberà doncs ataca, de nou, lliure de marca, remata sense oposició Javi Ruiz per anotar el 5-7. Defensivament, ja ho veu veure, que és un partit d'NBA, on aquí no defensa ningú, el Patí Vilanova no va estar gens encertat en defensa, i el definitiu 5-8, doncs arriba amb aquesta jugada, bola interior, teva meva, i al final és Bernat Tobias, que aconseguia el 5-8. Com dèiem, un Patí Vilanova que aquesta tarda, aquest vespre, juga a la Seu d'Urgell, en el partit avançat de la jornada del cap de setmana de Carnaval, doncs li toca fer quilòmetres al Patí Vilanova. Tot això a primera catalana, i si baixem a segona catalana també teníem partidars, i possiblement de l'equip més en forma de la comarca ara mateix, amb el permís del Club Patí Vilanova, d'Alexis Castro. És aquest Sitges de Jofre Vilà, que amb Jofre Vilà Júnior va ser capaç de guanyar 2-0 a l'Amposta. Un equip, el del Subur Sitges, doncs, que va fer un partit molt seriós, porta 4 victòries en 4 partits, els 4 que ha comptat amb Jofre Vilà Júnior, el seu equip, i un Jofre Vilà que ha marcat 12 gols en 4 partits. Perquè fem una idea, el màxim golejador de la temporada del Sitges és Albert del Río i en porta 14. Per tant, l'impacte de Jofre Vilà Júnior en aquest Club Patí Subur Sitges és espectacular. Un Subur Sitges que ha sortit de la zona baixa de la taula i que ara mateix doncs, està, jo penso, ja mirant la tranquil·litat de seguir a segona catalana. Un partit on es van imposar la primera meitat els porters, on van ser els clars protagonistes, perquè els dos equips doncs, van tenir arribades, van crear perill, però tant el porter de l'Amposta, en Marc Bravo, com també en Adrià García, doncs, van estar molt bé sota pals i van evitar que en la primera meitat s'aconseguís qualsevol gol. Jugades també d'anades i vingudes, d'un hoquei molt directe amb els dos equips buscant porteria amb molta rapidesa, un joc que va fer que un jugador com Jofre Vilà, amb tota la qualitat tècnica que té, doncs tingués ocasions molt clares, com aquesta, que no acaba de trobar, ni la segona opció la té Marçal Monasterio per aconseguir doncs, marcar. Un Marçal Monasterio, això sí, que va provocar aquesta targeta blava, falta directa, i va ser el mateix Jofre Vilà qui va intentar marcar, no va estar encertant ni en la primera ni en la segona jugada, sortint des del darrere i aixecant i picant per superar el porter de l'Amposta. Això sí, com dèiem, també arribades de l'Amposta, sortides i arribades clares, on el porter, com dèiem, Adrià García, va haver de tenir molta feina, va haver de treballar moltíssim per evitar que no acabés marcant el conjunt de l'Ebre, i un Sitges que, sobretot, i pràcticament sempre amb Jofre Vilà com a estilet, doncs va buscar la porteria i va buscar posar-se per davant. No ho aconseguia, l'Amposta estava ben posat al darrere, tampoc ho aconseguia l'Amposta amb jugades d'atac,
i ja la segona meitat encara més ocasions, amb un partit obert, amb molts espais al darrere, amb arribades d'una i altra porteria i amb una ocasió molt clara que va tenir l'Amposta en aquesta falta directa d'Isaac Martínez. La jugada és clara, xiula Ignasi Galán aquesta falta directa i al final l'ocasió que va tenir Pau Estudillo doncs, la resol a les mil meravelles, un Adrià García que se'n va fer un far i va aconseguir doncs, mantenir el partit viu fins al tram final, perquè aquesta també és claríssima. Aquí la té l'Amposta per anotar el que podia haver estat el 0-1. També Jofre Vila, amb jugades personals, va crear perill ja fins al tram final, però com dèiem, fins als 4 últims, 4-5 minuts finals del partit, no va ser quan el Sitges doncs, va aconseguir doncs, posar-se per davant. Abans encara, alguna ocasió més clara d'Adrià García i ja com dèiem, el tram final és el mateix Jofre Vilà qui va creant ocasions, ara xuto, ara no, ara llenço, però aquí, en aquesta ocasió, acaba provocant la directa. Se'n va de tots, és la desena, és falta, és clara, i és el mateix Jofre Vilà qui agafa la responsabilitat, un jugador que fins fa dos dies estava jugant a Hockey Lliga Plata i a Nacional Catalana i que després de llançar la directa no l'aprofita, però després la segona jugada, la veritat és que resol amb una tècnica fabulosa per anotar el que era l'1-0, el gol que servia per posar-se per davant, un gol que va fer que l'Amposta s'obrís una mica, que encara generés algun forat més al darrere i un Jofre Vilà que les va tenir. Primer aquesta, aixecar i picar, la bola li surt alta, podia haver estat la sentència, podia haver estat el 2-0, no ho va tenir en aquesta ocasió, però sí en aquesta. Té tot l'espai del món, no acaba de resoldre bé, però sí que després recupera i aixeca i pica per anotar el 2-0 final, victòria del Club Patí Subur Sitges, que ha sortit de la lluita pel descens i que sembla que ja no s'hi acostarà més. Ha sigut molt dur, ha sigut molt dur. O sigui, m'ha posat molt difícil el seu porter aquesta setmana i res, hem seguit lluitant, sabíem que abans o després entraria i amb l'ajuda del nostre porter, que s'ha fotut un partidàs avui, pues, al final ha acabat entrant i ens hem endut la victòria. Estem intentant a veure si podem pujar una mica de posicions i a veure si podem rascar una mica de play-offs, però des que ha arribat, o sigui, els ànims han pujat i en el fons és el que buscava mon pare, és el que busco jo, fer feliç a la gent i encantat. Estic fent una mica de curs de pilot per ser comercial, pilot comercial, i m'era impossible combinar les hores que li ficava per jugar una mica professionalment i doncs amb els amics i totes les relacions que tenim aquí a Sitges no m'ha pogut posar més fàcil per vindre aquí i passar-m'ho bé, perquè perdre el contacte amb el hockey sobre patins no era una opció. No era una opció. Un crac, Jofre Vilà, que segur que li donarà moltes alegries als Sitges. Acabem repassant la resta de marcadors d'hoquei femení amb un Vilanova B que guanyava 8-5 contra l'Esfèric i amb un Cubelles que tenia un partit fàcil, ja ho dèiem, i va guanyar 11-0 amb el Prat. Nosaltres anem posant el punt i final al programa d'avui. Tornarem demà amb bàsquet i ja pràcticament entrant en carnaval. Gràcies per ser-hi. Tornem demà aquí a l'Aldia Esports. Adéu-siau.